I ara ens n'hem d'anar en directe fins a la Pobla de Farnals, perquè avui el veïnat de la localitat ix al carrer per a donar la benvinguda al Nadal. I ho fan amb l'encesa de llums, xocolata, balls, nadales. I ja està la nostra companya, Emma Tomàs. Emma, quin ambientàs, Bona vesprada, companys. Ara mateix està a punt de començar este concert que ens van a regalar les xiquetes i xiquets d'ací de la Pobla de Farnals per a donar la benvinguda al Nadal i després tindrem l'honor de veure aquesta encesa de l'arbre de Nadal. Prèviament a tot això hem pogut disfrutar de la cavalcada on anava a l'escola de dansa i al seu capdavant la seva professora. Quin dia més bonic per a tots els xiquets i xiquetes. Súper bonito. Aquí estamos en la celebración del encendido de luces de la Puebla de Farnals y como un año más, que ya llevamos como unos 4 añitos aproximadamente desde el COVID, iniciamos esta actividad de poder darle la oportunidad a 30 niñas para poder enseñar lo que es el baile, lo que han aprendido durante los trimestres que realizamos y durante el curso. I ara ja comença el Nadal, moltíssimes gràcies. Tenim també per ací el director d'esta coral, d'estos xiquets i xiquetes, que en uns minutets ens deleitaran aquests Nadales tan tradicionals i que tant ens emocionen en aquestes dates. Sí, són vora 70 cantants. Quines edats? Pues entre 6 i 16. A mi m'agradaria escoltar-los abans d'acomiadar este directe. No sé si va poder ser possible de poder escoltar alguna Nadala. Vale. I ara en uns minutets, companys, així en directe en la plaça de l'Ajuntament de la Pobla de Farnals, anem a escoltar-los als xiquets i xiquetes de la Pobla de Farnals. Estem en directe per al programa Va de Bo. Els escoltem en seguida. Canta. Coses del directe, companys, però... Coses del directe, en seguida ja, això ja va, ara ja sí, va de bo. con esos xiquets, per favor, és que el Nadal sense xiquets seria impossible. És dels nanos, és que el Nadal és dels nanos. És de les criatures, dels grans també, però els xiquets sobretot. M'ha agradat moltíssim.